estandarte de la efigie de la Santa Faz, ahí habrá un compañero sacerdote distribuyendo la comunión. Donde veáis, por lo tanto, levantadlo un poquito en alto vosotros, que se note, y los compañeros vais tomando cada uno de los copones y vais con ellos. Faz Divina Misericòrdia és l'ejaculatòria més repetida d'avui. La Faz Divina, la que està presidint aquest altar en esta missa de campanya, és la que atrau a estos milers de pelegrins. A banda de traure-la per a pregàries o peticions de pluja, com els inicis de la relíquia, i també en altres ocasions importants. Només així en 2 ocasions més, per a la coronació de la Mare de Déu del Remei i per al 15 centenari de la pregària.